Hola, ¿cómo estáis, gente? Perdonadme por no subir nada estos días. Ya sabéis que estoy de lleno en concursos literarios. Me he presentado a 9. Me ha dado fuerte, me ha dado fuerte. Me he presentado a 9, pero a 2 de la novela de la jefa, que hay premio a la mejor novela del año 2023 y no sé qué. Y me he presentado a 2. A ver qué. ¿Vale? Ya os contaré todo. Y ahora estoy tan ocupada porque estoy muy metida en un proyecto que me interesa mucho porque es un ensayo. Es un ensayo que estoy participando a ver si la gano una beca para un año de estudio de este proyecto, que es algo que me importa mucho porque sería un estudio del lipedema. Ya sabéis que yo tengo lipedema, que ya os hablaré más adelante de esto, y sería un estudio multidisciplinar del lipedema con muchas áreas a tener en cuenta, no únicamente de salud física, sino salud emocional, de nutrición, metabolismo, etcétera. Y nada, estoy aquí luchando para que me den la beca, así que transmitirme buenas vibras, muy buenas vibras para que me lo den, ¿vale? Ya os mantendré informados. Lo sabré si me lo dan o no a, el junio, este junio, ¿vale? Porque el periodo becado es de julio de este año a julio del año que viene, es un año. Y hay mucho dinero. Así que, pero bueno, y se me va el tiempo, se me va el tiempo. Cuando os hice el de los sombreros en la semana pasada, dije, bueno, de aquí al fin de semana, anda que no tengo tiempo, porque pensé, haz 2 vídeos, hazlos porque por si acaso, ya lo tendrás hecho, no tendrás que correr. ¿Que ya es sábado? ¿Qué? ¿Qué? ¿Ya es sábado? ¿Qué? Así que nada, os traigo... un coche, qué susto. Así que nada, os traigo una nueva reseña de este libro. A algunos os suena, me lo cagó el tío este año, este diciembre, y os dije que os hablaría de él, ¿de acuerdo? El siguiente que os prometí de Edward de Bono de los zapatos será el siguiente fin de semana, ¿vale? Porque me lo quiero mirar bien para no dejarme nada importante, porque no lo tengo tan fresco como el de los sombreros, que este es mi Biblia. El de los sombreros lo adoro, ¿vale? Ya os lo dije, fui muy pesada. Bueno, os voy a hablar de este, ¿de acuerdo? Va a ser una reseña muy rapidita y va a ser una reseña que estará en catalán. ¿Por qué, Cristina, me haces la reseña en catalán ahora? Pues porque el libro está en catalán y en valenciano. Y he mirado y no está en castellano. Així que farem la reseña en catalán. Bueno, me imagino que habrá muchos que ya han pasado para no escucharme en catalán, pero bueno, es lo que hay. A veure, us explico aquest llibre es diu Brots de narcosocietat de Fàtima Llambric. La Fàtima Llambric, vaig dir en el vídeo del tió, aquest, vaig dir que era catalana i no és valenciana, em vaig equivocar. Però, bueno, en fi, una confusió, d'acord? Us llegeixo la sinopsis abans d'entrar en detalls, d'acord? Diu: la periodista Fàtima Llambric ens trasllada enmig de l'estret de Gibraltar perseguint una narcollanxa carregada de haixís. Ens mostra l'interès previ... Perdona, perdona. Ens mostra l'estrès previ a una entrada i registre enmig d'una narcourbanització. Ens descobreix com són les plantacions de marihuana i què hi ha al darrere, o ens dona a conèixer el Mario, que va ser condemnat per traficar amb haixís a gran escala i per formar part d'una organització criminal. El tràfic de droga repercuteix en el dia a dia de tota la societat. El volum de negoci que genera permet als traficants comprar voluntats, corrompre funcionaris i adquirir poder. Brots de narcosocietat explica aquest fenomen amb investigacions concretes que aporten informació de primera mà de com es relacionen els narcotraficants, quina estructura organitzativa tenen, les connexions amb el Marroc i els policies corruptes i com conflueix el triangle Galícia-Catalunya-Estret de Gibraltar. El Mario estava en una organització que, amb el canvi de mil·lenni, havia explorat nous mercats i obert noves rutes.
Com si seguissin Moisès de prop, la mar s'obria al seu pas i transportaven les tones de droga desafiant mars i oceans. El negoci creixia, l'ambició s'engreixava, la confiança arrelava i els beneficis brollaven com una font l'origen de la qual ja ningú sap determinar ni es planteja que pugui tenir un final. De fet, Catalunya, no fa gaire, em sembla que va ser l'any passat o 2 anys, però no més, va rebre, per dir-ho així, la qualificació de ser un dels destins d'exportació de marihuana d'Europa i un dels llocs també on se cultiva molta marihuana, fent competència amb Marroc, que ja sabeu que Marroc és el rei del haixís, allà és on hi ha una gran cultura d'aquest cultiu i on més s'exporta. Doncs la Fàtima Llambrich, aquest llibre, al ser ella periodista, no ha redactat una novel·la. El que ha fet ha sigut com un assaig on mostra, amb un llenguatge periodístic sense ficció, mostra amb pèls i senyals com és aquest tràfic de drogues. Què passa? Que si tu t'esperes una novel·la en principi o plantejament nus i desenllaç, no hi és. No hi ha aquesta... Jo t'ho dic perquè jo ho he trobat a faltar. No hi ha aquest enganxe, no? M'ha atrapat. Té una trama que m'ha atrapat. No. És tot relats de... Es divideix en diversos capítols, cada capítol parla d'alguna persecució en concret o alguna operació en concret de haixís, des del punt de vista de les aduanes, i conté un grapat d'informació valuosa i important, però insisteixo, no és una novel·la per entretindre-te, és una novel·la per comprendre, per pensar, per reflexionar i per comprendre aquest univers de les drogues. I també, algo que apunta molt bé aquí la sinopsis, és que la droga, sobretot la marihuana, té a Catalunya, en altres parts del món també, però jo parlo de casa meva, té a Catalunya una apreciació, una concepció de que no és tan greu, és una planta, no és cocaïna, no és heroïna, no és fentanil, és marihuana. O sigui, a veure, qui no s'ha fumat un porro, qui no té amics porreros, qui no sap on comprar marihuana. Hi ha una cultura de la marihuana com de restar-li importància. Però no només es tracta d'aquest consum d'esbarjo, de la marihuana, dels efectes que té, que existeixen i els banalitzem molt, sinó que es tracta de com incideix en les nostres vides. Recentment hi ha hagut notícies de plantacions de marihuana que algú, passejant per la muntanya, se'ls ha trobat i han mort, han sigut executats. A dia d'avui, les plantacions de marihuana estan molt vigilades per als narcotraficants i obren foc, si cal. O sigui, abans, tot el tema de les drogues, de marihuana parlo, a Catalunya, ho feien catalans, o espanyols, és igual, catalans o espanyols, és igual. Però ara, no. Hi ha narcotraficants que venen d'altres països que estan ocupant llocs dels catalans perquè els catalans no utilitzaven mai la violència. Era com el contraban de tabac, d'aquella gent que s'anava a Andorra creuant pels Pirineus a agafar tabac i te'l venia i no sé què. No hi havia, excepte Tor, els catalans, si veiem crims de TV3, Tor, excepte Tor, vale? Però, a veure, no, els catalans i els espanyols no ens hem identificat mai amb una violència dantesca. Això és més de bandes llatinoamericanes, especialment. Qui no coneix els mexicans i bueno, tot això és el que és més famós. Catalunya no. Doncs què passa? Que venen aquests narcotraficants amb una cultura molt més agressiva i arrasen amb els catalans que dóna gust. I imposen una llei més dura i perillosa. Però bé, això també abraça altres tasques, perquè els narcotraficants, algú que diu aquest llibre,
és que a l'hora de contractar algú perquè els hi arregli una narcollanxa, els hi fiqui un motor de més, etcètera, pues ells paguen, eh? Tu els hi dius un preu i tu van a traient bitllets i te paguen. I què passa? Que si ve un narcotraficant i te diu tu, arregla'm la llum, punxa'm-la per a aquesta plantació de marihuana. Tu li diràs que no? Perquè jo no, eh? Jo no, eh? No, no, jo no. Jo no li... Clar, o sigui, a veure, hi ha gent que ells et paguen per a la feina, pel silenci i per lo que comporta moralment. Perquè si tu te negues... No sé, vull dir, aquestes coses també afecten. I què passa? Que ajudar a aquests narcotraficants, o sigui, ja el Codi Penal estableix que hi han determinades tasques que poden ser legals, com per exemple ficar un comptador de la llum en una vivenda o arreglar una barca, arreglar un cotxe, no sé, aquestes coses són totalment legals. Però si aquestes operacions, aquestes accions estan dintre d'un marc del narcotràfic, aleshores sí són delicte. Si a tu te contracten per arreglar una barca al port de Palamós, ara, com aquesta barca sigui utilitzada en narcotràfic, ja l'hem liada. I clar, tu què saps? A vegades sí que ho saps, evidentment, les narcollanxes tenen unes característiques concretes, especialment les de goma o les tipus Zodiac, que tenen molts motors, entre 3 i 4 motors, que això és totalment il·legal. Um, però aviam, s'han trobat casos de persones que els han dit arregla'm aquesta barca, arregla'm aquest cotxe, fes tal cosa, no tenien ni idea que era per al narcotràfic i castanya judicial. O sigui, el tema del cultiu, contraban de droga, tràfic, etc. No només es tracta d'aquells matats d'allà que trafiquen amb marihuana, aquell la cultiva, aquell la ven, sí, el meu cosí que no sé quant... No, no se tracta d'això, d'estar per casa. És algo molt més gros. Per què? Perquè cada vegada porta més violència. De fet, quan jo era petita, era molt raro. És que només eren bandes de terrorisme que obrien foc pels carrers. Eren terroristes. Però avui dia poses la televisió a les notícies i que hi ha hagut ferides d'arma blanca a no sé quin territori de no sé quin poble per drogues. Que han obert foc enmig del carrer, enmig d'una ciutat, drogues. I dius... I tot i això, sense tindre en compte no només la inseguretat ciutadana, sinó que hi ha execucions que fan esgarrifar. I clar, la típica frase de algú hauran fet. A veure, és una mica això, perquè, a veure, algú hauran fet. Tothom té dret a la vida. Tothom té dret a la integritat física. Estem parlant de coses molt fortes. Total, no m'enrotllo més perquè ja porto un quart d'hora i això del narcotràfic és un món a part. El llibre està dividit en varis capítols, insisteixo, en varis apartats. El bloc 1 parla del contraban de tabac, torno a començar. El bloc 1 parla del contraban de tabac, el narcotràfic de haixís. El bloc 2, del Marroc a Catalunya. El bloc 3, la marihuana al jardí del crim organitzat. I el bloc 4, el narcopoder. Així que, si us interessa tot el món del narcotràfic a Catalunya, com funcionen aquestes coses, aquí trobareu dades i informació veraç per la periodista Fàtima Llambric. D'acord? Jo us el recomano si us interessa aquest tema. D'acord? Com és el meu cas, perquè també pot ser un llibre de consulta. Sobretot per mi, si més endavant faig alguna altra cosa de drogues i tot això, perquè a mi no em diguis per què m'agrada el tema, doncs mira, aquí tens una font d'informació molt interessant, d'acord? I veràs, com he dit. D'acord? Doncs moltes gràcies per haver vist aquest vídeo. Compartiu-lo a qui creieu que li pugui interessar. Regaleu-me un like, please, algun comentari.
Seguiu-me si us agrada les ressenyes de llibres i comenteu-me si us ha agradat en català o prefereu en castellà, d'acord? Jo ja us dic, si el llibre és en català, faré la ressenya en català, perquè aquest llibre jo en castellà no l'he trobat, per la qual cosa qui se'l llegiran seran catalanoparlants, en principi, o gent que no li importi llegir en català. D'acord? Doncs res, un petó molt gros, una abraçada, aquí estic i gràcies per seguir-me. Adéu.